Bé, bon dia des del Museu del Càntir d'Argentona per commemorar el Dia Internacional dels Museus 2020 en aquesta versió confinats degut al coronavirus Covid-19. Us presentarem una sèrie de peces que fan referència a aquest lema general de Museus per la Igualtat, Diversitat i Inclusió. Un servidor soc Oriol Calvo, director del museu, i a l'altre costat, a la càmera, operant, hi ha la Cristina Villa, i intentarem presentar-vos 5 peces diferents perquè pugueu apreciar les diferències que hi ha entre càntirs en funció de les seves procedències territorials. El primer càntir que agafarem és un càntir comú, és un càntir de Mataró. Com veieu, és un càntir fet del que hi ha terrissa negra o fumada, perquè aquest negre es aconsegueix en el fumat. És un càntir, com he dit, de Mataró, del segle XVIII, segurament de volta, els que es posaven a l'interior de les voltes de les cases, perquè a Catalunya, des de l'època medieval, es reomplenaven els interiors de les voltes amb terrissa antiga o vella, que ja no servís, i això és una cosa que molt poca gent sap, el fet que els càntirs i la terrissa en general servien per omplir aquests espais buits d'esglésies i antics edificis. Gràcies a això hem pogut recuperar moltes peces en un estat de conservació excel·lent des de l'època medieval fins ben bé al segle XVIII. Una altra característica important d'aquest càntir és que de terrissa negra i sense envernissar, la qual cosa el permet transpirar i, per tant, el que es diu fer l'aigua fresca, perquè hi ha una altra de les qualitats importants que se li donava en un càntir, el fet de mantenir l'aigua fresca. Ara veurem un càntir totalment diferent. És un càntir de Còrdoba, de la Rambla, un poble que es diu la Rambla, i veieu que està totalment envernissat. Aquest càntir té dues grans diferències en relació al càntir que hem vist abans de Mataró. La primera és la disposició de la nansa. En el càntir català, com podeu veure, gairebé sempre va amb la línia dels brocs, i en els càntirs de la resta del territori espanyol va amb la versió atrevessada. O sigui, la nansa va atrevessada en relació a la línia dels brocs. És molt important. L'altra gran diferència és que, com que és un càntir que va tot envernissat, no pot fer l'aigua fresca. Per això era que aquests càntirs també se'n deien càntirs d'hivern. Ara passarem amb un càntir d'una altra procedència geogràfica. És un càntir d'Etiòpia, és a dir, de l'est de l'Àfrica. Com podeu veure, no està fet de terrissa. Això vol dir que els càntirs, en funció de la seva procedència, de les tecnologies de les diferents cultures, poden ser diferents materials. Aquí tenim el broc, aquí tenim el galet, i us preguntareu què ha passat amb la nansa. Doncs molt senzill, la nansa era una corda que penjava d'aquests dos forats i que hem perdut. Per tant, un càntir de l'Àfrica. Bé, ens anirem una mica més lluny, ens anem a la Xina. I a la Xina trobem aquest tipus d'atuells, que són molt diferents dels càntirs, però també servien per l'aigua, com el càntir. Veieu, aquí té el broc, aquí té el galet, i aquest porta una tapadora. Està envernissat amb aquest color verd turquesa, que en diem celadon, que en realitat és un vernís que es fa amb les pròpies cendres de la llenya amb què es cou aquesta peça. Aquesta peça és del segle XIX. I ja per acabar, hem anat a Amèrica. A Amèrica trobem aquest tipus de face jars, que vol dir jarres en forma de cara. És d'un autor contemporani, es diu Jenny Davis, ella és de Carolina del Sud, i aquest any potser hauríem d'haver fet una cosa molt especial, aquest càntir, que seria alguna manera posar-li la màscara, que és el que avui ens toca fer a tots. Per tant, nosaltres acabarem aquesta connexió amb el Museu del Càntir d'Argentona amb aquest càntir amb màscara. Moltes gràcies i bon Dia Internacional dels Museus.